Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. En primer lloc, bon dia a tothom i gràcies per participar en aquesta activitat formativa d'accessibilitat adreçada al món local. L'objectiu de la jornada és explicar què és l'accessibilitat web, per què cal implementar-la i com hem de generar els continguts digitals per garantir l'accés universal als webs de les administracions locals de Catalunya. En aquest sentit, volíem agrair especialment a l'escola que ens hagi convidat a participar en aquesta activitat formativa. Nosaltres venim de la Direcció General de Serveis Digitals i Experiència Ciutadana i estem constituïts com a URA, és a dir, som la unitat responsable d'accessibilitat a nivell de totes les webs de la Generalitat de Catalunya. I, per tant, avui hem vingut amb la Irema Ferrez, que és la que us impartirà aquesta formació i que ja veureu que té un elevat coneixement i que us ho farà de manera molt amena, segur. Com deia, nosaltres som la unitat responsable d'accessibilitat a nivell de tota la Generalitat i volia explicar una mica també com es va iniciar la idea de fer aquesta jornada, no? Que crec que ha tingut molt èxit i participeu unes 200 persones. Aquesta és una jornada de sensibilització, val? I on intentarem posar el focus és en allò que tindreu que tenir en compte en les vostres webs perquè siguin accessibles. De fet, per això vam afegir aquest títol a la jornada de que no tothom navega de la mateixa manera, amb la idea aquesta d'humanitzar i fer més proper el concepte d'accessibilitat web. Aquesta jornada va ser demanada per alguna administració local i realment hem vist, com dèiem, que ha tingut molta acceptació i que era una necessitat fer-la. Però sí que volíem centrar molt les expectatives en què la idea és aquesta. La idea és, d'alguna manera, explicar i posar focus en tot el que s'ha de tenir en compte per fer que una web sigui accessible. I també tenint en compte que l'accessibilitat web s'ha de prendre no només com una obligació legal, sinó també moral i com una qüestió d'ètica professional. I aquí ho deixem, però penso que fer que una web sigui accessible per tothom és una qüestió ètica i professional més enllà de la pròpia obligació legal. Crec que hi ha tres aspectes que s'han de tenir en compte importants i que volem arribar-hi a través d'aquesta activitat formativa. En primer lloc, la sensibilització de tot el personal. Us comentaven que l'objectiu també és que aquesta sessió serveixi com a sensibilització més fins i tot que de formació. I és que en tot el que us explicarà la Irema, segur que us adonareu que quan parlem d'accessibilitat parlem de fer més fàcil a les persones que naveguin per les pàgines web. Per això dèiem també que és una qüestió d'ètica i una qüestió professional, no? Perquè facilitem, per tant, que les persones ho tinguin més fàcils per navegar per les nostres webs. Per tant, hem de ser conscients que la nostra manera de treballar pot repercutir negativa o positivament en el dret que té el ciutadà d'accedir sense obstacles a aquells continguts i serveis que li oferim a través de la web. Per tant, aquest missatge crec que és important que vagi calant en tots els nivells de totes les organitzacions i les administracions. Un altre pilar important és saber què fem incorrecte i com esmenar-ho. O sigui, l'ideal seria ja des del moment que creem els continguts, fer que aquests continguts siguin accessibles. I per això ens hem de formar precisament per saber què estem fent bé i què no estem fent bé per no reproduir aquests errors que després hauríem de corregir. I el tercer pilar és endreçar i prioritzar, perquè podem estar sensibilitzats pels temes d'accessibilitat, però és veritat que hi ha molt contingut en les nostres webs i, per tant, ho hem d'anar prioritzant i ho hem d'anar fent a mica a mica. Per tant, abans d'esmenar els errors, cal eliminar els continguts obsolets i els continguts que no es consulten i prioritzar, sobretot, aquells continguts que són els que més consulten els ciutadans.
Res més, jo us deixo ja en la Irema, que ja veureu que us aportarà no només coneixement, sinó moltes idees també de com fer-ho de la millor manera possible i moltes eines que us poden ajudar en la vostra tasca del dia a dia. Per tant, insisteixo, gràcies per participar en aquesta jornada. Espero que us sigui de molta utilitat i passo la paraula ja a la Irema Ferrez, que, com deia, és la tècnica de la Direcció General de Serveis Digitals i Experiència Ciutadana, que us entretindrà durant aquesta hora i mitja que tenim d'activitat formativa. Hola a tothom. Soc la Irema. Veieu, com deia l'Ester, us entretindré una miqueta. Us posaré una presentació perquè aneu seguint una miqueta el que us explico. Vale? Ara us la poso en format presentació. I així veureu de què parlo. Em veieu a mi igualment, però bé, el que us parlaré és una mica d'això, de que no tothom navega de la mateixa manera. I això què vol dir? No? Doncs que hi ha un concepte que es diu accessibilitat web i que potser molts de vosaltres ja sabeu què és i altres no. Us parlaré d'aquests punts. Vale? El primer sobre què és l'accessibilitat. Està clar que hem de saber de què estem parlant, a qui li afecta i com, si això es mesura o no, quins mites hi ha al voltant de l'accessibilitat web, perquè n'hi ha. El gruix seran les barreres més comunes, que és una miqueta això que deia l'Ester, no? Us donarem com idees, on heu de mirar, què heu de saber per veure si ho esteu fent bé i com se soluciona, que és una mica això que estava explicant l'Ester, no? Formació, sensibilització, etc. Comencem. Què és això de ser accessible? Doncs bé, pensem en el terme, no? Accessibilitat. Tothom entén que és ser accessible, no? Pensem en les barreres arquitectòniques, no? Quan és un tema que fins que no ho necessites, no te n'adones, no? Fins que no has tingut un fill i has portat un carret, no te n'has adonat de les voreres com són de complicades, o una cadira de rodes, o portes crosses, no? Llavors, el concepte d'accessibilitat com a barrera arquitectònica tothom l'entén, vale? Però en el món digital això què vol dir, no? Què vol dir això de ser accessible digitalment? Doncs vol dir que tothom ha de poder fer o ha de poder accedir a la informació de manera digital. És a dir, sigui un web, sigui un document PDF, sigui un tràmit, sigui una aplicació al mòbil, és igual. La ciutadania, vosaltres, estem, torno enrere, al principi de l'escala, no? I al final de l'escala, aquí on hi ha aquestes pedres, bueno, o al mar directament, és la web o l'aplicació mòbil, no? I llavors, entre nosaltres i la platja no pot haver-hi cap barrera. Independentment de la nostra diversitat funcional, sensorial, motriu, intel·lectual, l'ambient i el context, i el context d'ús, o sigui, l'ambient, que sigui, si hi ha soroll, si no hi ha soroll, si estic en un lloc, si estic en un altre. Per tant, igual aquest camí a la platja, que veiem que són unes escales, doncs igual hauria de ser un ascensor, igual hauria de ser una tirolina, una rampa, però no unes escales. Llavors, us passo la presentació. Llavors, la definició que fem servir des de la DGSEC, que més ens agrada, és aquesta, i és que l'accessibilitat web és un dret a internet. És un dret perquè hem de ser capaços de poder accedir a tots els continguts i funcionalitats independentment de la diversitat funcional i del context d'ús. I direu, molt bé, això està molt bé. Però això està regulat? Doncs sí, està regulat. Hi ha una directiva europea que és del 2016, però va entrar en vigor el 2018, que és aquesta directiva sobre l'accessibilitat dels llocs web i les aplicacions per a dispositius mòbils i dels organismes del sector públic, és que és fins i tot difícil de dir. Que el que fa, bueno, va entrar en vigor el 23 de setembre de 2018, i el que fa és incloure doncs, els requisits mínims que han de tenir l'accessibilitat, les normes de disseny, de construcció i de manteniment i actualització, s'aplica tant per webs com per aplicacions mòbils, i parla d'una cosa que es diu de declaració d'accessibilitat. No ho aprofundiré més, però bueno, que sapigueu que hi ha aquesta normativa. Doncs aquesta directiva europea es va transposar en un reial decret a nivell espanyol, que és aquest reial decret 1112-2018 del 7 de setembre, que va entrar en vigor el 20 de setembre del 2018. És a dir, 3 dies abans. I direu, molt bé, tot això, molt bé, no? Però a partir de quan s'ha de complir la normativa? Doncs ja fa temps. Des del 20 de setembre del 2020, absolutament tots els webs de les administracions públiques i el seu sector públic, és a dir, vosaltres com a ens locals,
jo per la meva part, no, com a Generalitat, però vosaltres com a ens locals, doncs també heu de complir aquesta normativa des del 20 de setembre de 2020 pels webs. I per les aplicacions mòbils, en cas que les tingueu, s'ha de complir doncs, des de la Revetlla de Sant Joan d'aquest any, des del 23 de juny del 2021. Déu-n'hi-do, no? Aquesta part és una mica més totxo, eh? Perdoneu-me, però us ho havia d'explicar. Llavors, a qui li afecta tot això de l'accessibilitat? Veureu que vaig posant fotos per fer una mica més amena la presentació, perquè parlaré molt. Doncs, li afecta a tothom. Com és? Pues tothom ha de poder fer qualsevol cosa, no? Com us he explicat al principi, independentment de la nostra diversitat funcional i del context en què ens trobem, hem de poder fer qualsevol cosa. O sigui, l'accessibilitat garanteix que hem de fer allò que necessitem de l'administració a nivell digital sense dificultats. Què vol dir? Us he fet algunes captures de pantalles, no, bàsicament d'ens locals, perquè veieu una miqueta a què em refereixo. Doncs. En el cas del Monocal, per exemple, hauríem de poder consultar les activitats lúdiques de Nadal de l'Ajuntament de Barcelona sense cap problema. Hauríem de poder cercar feina al web de la Diputació de Tarragona sense cap problema. Hauríem de poder demanar cita prèvia al Consell Comarcal del Segrià amb total normalitat, independentment de si ens funcionen les dues mans, veiem, estem a la platja, ens hem trencat una cama o aquell dia no ens trobem bé. Però és que també hauríem de poder fer una licitació a l'Ajuntament de Girona. Vull dir, veieu que hi ha molts graus i moltes accions que es pot fer. Hauríeu de poder pagar una taxa, demanar hora al metge, demanar ajudes, consultar l'estat d'una gestió, cercar informació de qualsevol tipus, informar-te de l'actualitat. No? Tots els continguts que vosaltres penseu que podeu tenir als vostres webs o aplicacions han de ser accessibles. Vull dir, llavors, hem de fer com una reflexió interna sobre el nivell d'accessibilitat dels nostres webs i si una persona amb diversitat funcional pot aconseguir aquest objectiu. O sigui, penseu-hi, això és una reflexió interna, no? Penseu-hi si això és factible amb els vostres, amb els vostres productes digitals. I quin seria el grau de compliment de l'accessibilitat de les webs i les aplicacions? Doncs això es pot mesurar. Per sort o per desgràcia, l'accessibilitat web es pot mesurar, es pot quantificar. Com? Doncs a través d'auditories. Podeu fer una auditoria d'accessibilitat d'un web o d'una aplicació mòbil o d'una part d'un web, no cal que sigui de tot, i sabreu en quin estat de compliment esteu. No us avorriré tampoc amb els graus de compliment, però principalment el Reial Decret, que és el que ens afecta, es basa en una norma UNE, que és aquesta, que és la versió en castellà, és la versió oficial en castellà de la norma EN 545/2019, perdó, aquesta és la versió en castellà, és la norma EN 301/549, ho dic llegint perquè no... La versió 2.1.2, que és del 2018, però properament al febrer sortirà una nova versió, no patiu. I llavors, pel que fa a les webs exactament, seria com l'equivalent a les Web Content Accessibility Guidelines, que és això que teniu aquí a la dreta, que ara mateix estan en la versió 2.1. S'està preparant la 2.2, no li queda gaire, i ja estem en vistes de veure la 3.0. Aquestes WACAGs, Web Content Accessibility Guidelines, l'abreviatura, l'acrònim és WACAGs o WICA, o com li vulgueu dir, doncs són unes normes que les ha establert el World Wide Web Consortium. No sé si us sona, que és el W3C, però és un consorci internacional que treballa per desenvolupar i promocionar tots els estàndards dels webs. Qui el va crear? Doncs el senyor Tim Berners-Lee, que és el creador de la web al 1989. Per tant, perquè us feu la idea una miqueta de lo important que és complir aquesta normativa. Com us deia, això com es mesura? No? Doncs, si parlo de les WACAGs, que és principalment en el que es centren les webs i les aplicacions mòbils, tenen més punts per analitzar, que estan tots a la norma UNE, però aquests també, les WACAGs també. Llavors us parlo una mica per sobre de què són aquestes WACAGs. Doncs les WACAGs es basen en quatre principis, quatre, que sigui imperceptible, operable, comprensible i robust. I direu, i tot això, què vol dir? Doncs, que sigui perceptible, com fa la senyora, vol dir que tots els usuaris han de poder percebre els continguts i la interfície de la web o de l'aplicació. Això què afecta? Doncs aplica a que s'han de proporcionar alternatives textuals per al contingut que no és textual, com per exemple una imatge o un vídeo. Aplica tot el contingut multimèdia, que s'ha de poder consultar d'una altra manera, amb subtítols, amb audiodescripcions. Aplica que els continguts es puguin distingir entre els usuaris i puguin saber què és una imatge, què és un botó, què és un títol, no? En qualsevol sistema operatiu i en qualsevol dispositiu.
I també afecta especialment el color. Ho parlaré després, perquè és un dels punts d'aquestes barreres que us deia, perquè bueno, s'ha de garantir que la informació no només es transmet amb color. Imagineu-vos que no veieu, seria un cas, o que teniu daltonisme, o altres tipus de situacions en les quals no es veuen exactament bé els colors. A part de que no tothom veu els colors de la mateixa manera, això ho hem de saber. Això perquè fa al principi perceptible, és a dir, com percebem, no?, aquest producte digital. El percentible operable, el principi operable vol dir utilitzable, és a dir, que s'ha de poder executar els components d'aquesta interfície d'usuari, sigui una aplicació web, i de la navegació. I això a què aplica? Doncs aplica a l'ús del teclat. Totes les funcionalitats han de ser accessibles a través del teclat, no amb això, això és el meu ratolí, o amb el dit, han de ser accessibles per teclat. A més, s'ha de donar temps suficient per poder llegir i utilitzar el contingut. Vale? Ha de ser operable en un temps concret. Les mides i les reaccions físiques també s'han de tenir en compte. És a dir, per exemple, el centelleig, no? Que no et puguin provocar epilèpsia, coses d'aquest tipus. I que sigui navegable, o sigui, que l'usuari sàpigui trobar ajudes per saber on anar, on es troba, operable, que pugui interactuar amb ell. O sigui, una cosa és que hi pugui accedir, no? I una altra és que pugui operar en ell. Però és que el següent pen és que el pugui entendre. És a dir, que sigui comprensible. Aquest és el tercer principi de les guaques. És a dir, tothom, tots els usuaris, han d'entendre la informació i les opcions. Principi, doncs, a la llegibilitat, hem d'entendre la llengua, hem de veure què vol dir, que si els paràgrafs són molt llargs, molt curts, el que us deia abans que m'ofegava llegint el nom de la llei, doncs, això, que sigui previsible, és a dir, que tu puguis preveure què farà el web. Si jo veig un botó, jo he d'entendre que quan faig clic al botó passa alguna cosa, no? Sigui previsible. I que tingui ajuda a l'entrada de dades, especialment en el cas dels formularis, sí, que et vagi ajudant quan vas omplint un formulari. I l'últim principi, el quart, que no menys important, és robust. Robust què vol dir? Doncs que diversos agents d'usuari han de poder interpretar el que diu aquest web o aquesta aplicació mòbil. Per tant, ha de ser accessible amb tots els navegadors, amb tots els sistemes operatius, amb tots els dispositius, amb les tecnologies de suport, com pot ser un lector de pantalla. O sigui, de qualsevol manera, has de poder consultar això, o sigui, l'han de poder interpretar. Per tant, recordem, torno enrere, perceptible, operable, comprensible i robust. Aquests són els quatre principis en els quals es basen aquestes guaques. I cadascun d'aquests principis té uns criteris a dins, no? I et diu, doncs perquè sigui perceptible el criteri 1.1. Ara es vaia dir així a la babalà perquè no els tinc llistats, però bueno, són molts, doncs, per exemple, tot el contingut ha de ser accessible per teclat, no? I et diu, doncs has de fer aquest tipus de comprovacions per saber si això és així. Vale? Llavors, cadascun d'aquests criteris té un nivell de compliment que va de la A a la triple A. O sigui, pot ser A, doble A, A, o triple A, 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 A. Com més A es té, a més persones arriba. És a dir, un criteri de la A seria l'ús del color. Per què? Perquè si ja no fas bé l'ús del color, no arribes a ningú directament. Un criteri de la doble A seria l'orientació del dispositiu. Penseu en un mòbil, no? Doncs que es pugui veure així i així. Doncs aquí arribaràs a una mica més de gent. I un criteri de la triple A seria l'ús de la llengua de signes, que arribaries doncs, a moltíssima més gent. Llavors, jo us ho he enfocat com arribar a més gent, en realitat és que sigui stopper, no? que sigui problema per al mínim de gent possible. No? Aquests serien els quatre principis de l'accessibilitat, ai, de les guaques, que són els més importants. Passo a aquesta part més teòrica per anar a una cosa més lúdica, que és que jo no vull deixar mai passar l'oportunitat de parlar del que jo anomeno els mites de l'accessibilitat web, que us deia al principi. Si tornem a la definició del concepte que us he dit abans, no? Que tothom ha de ser capaç d'accedir als continguts i a les funcionalitats independentment de la diversitat funcional, sensorial, motriu, intel·lectual o mental, i del context d'ús, no? L'ambient. Doncs, tot i així, jo sempre em ve al cap, no?, la situació que podria ser més complexa, que no és la més complexa, però és una de les que a tothom li ve al cap, que és la pèrdua de visió. No? Jo pues, sempre penso en un talp, no?, que no s'hi veu, però fa una vista completament normal. Però n'hi ha moltes més, moltes més. Per exemple, no mira la pantalla. Resulta que perdem la visió, no?, i tenim doncs, ceguesa.
o podria ser temporal i poden ser cataractes. Però també pot ser que no puguem mirar la pantalla en el moment. Per què? Perquè estem conduint. Doncs per a aquestes persones també és l'accessibilitat. No és només perquè no s'hi veu, és perquè no pot mirar la pantalla. No? Doncs quina seria la solució que faríem servir? Pues la interacció per veu. O sigui, ara està super de moda Alexa, Siri, OK Google, en fi, ho tenim molt per la mà ara, però això fins fa no gaire no hi pensàvem, no? Un altre concepte, per exemple, doncs una persona amb baixa visió, no? Amb baixa visió, però pot ser que tingui un glaucoma o pot ser que simplement aquell dia tingui conjuntivitis. Doncs, i si ens trobem un web que té la lletra, la informació legal molt petita? Doncs aquest seria un cas d'accessibilitat. No cal tenir glaucoma perquè et passi això. Què faríem? Doncs faríem zoom, no? Faria així ja perquè estem tan acostumats amb el mòbil, faríem zoom, hem de permetre que es pugui fer zoom en una pantalla per poder veure aquesta lletra petita. Un altre dels mites, per exemple. Doncs pensem la ceguesa al color, no? Que no veus els colors, no? Pots tenir daltonisme, per exemple. Però també pot ser perquè estiguis enlluernat, perquè hi ha una llum molt forta, perquè resulta que estàs a la platja aquí amb el teu gorro, les teves ulleres, llegint amb el teu Kindle i no t'hi veus perquè t'està reflectint. No pot passar, amb el Kindle això no passa. Però imagineu-vos, no?, que estàs en una pantalla i intentes fer un tràmit a la platja perquè i no pots perquè estàs enlluernat. Doncs la solució a aquest problema seria un bon contrast. Veieu que al final no és això, no és que hem perdut la visió o tenim baixa visió o tenim cegues al color, no, és que això afecta a tothom. Un altre cas que no pensaríem i que també és un mite, doncs la pèrdua d'audició. Ah, no, les persones... També pots tenir otitis o pots no entendre l'idioma i dius, què? Què diu? No, l'entenc, què m'està parlant? O pot ser que estigues en un entorn tan sorollós o tan silenciós que no puguis mirar un vídeo, perquè estàs en un concert o perquè estàs a la biblioteca. Doncs quina solució aportem a això? Subtítols. Poses subtítols i ja està, arreglat. Veieu que va afectant a tothom, eh? Això és el que, per això us deia que són una mica mites, perquè sempre pensem en la persona que té la diversitat funcional i no és només aquesta persona. Un altre, la baixa mobilitat, no? Pensem en una persona amb paràlisi, amb Parkinson, però també pot ser que hagi anat a jugar a pàdel, doncs i s'hagi fet una tendinitis, no? O tingui un esquins perquè ha caigut caminant pel carrer. O pot ser que estigueu fent servir el mòbil amb una sola mà perquè esteu a l'autobús agafats i només podeu fer servir una mà. Llavors, quina solució donem a aquest problema? Fem els punts d'interacció molt més grans perquè amb una sola mà puguis fer el moviment. Veieu que solucions hi ha pràcticament per tot a nivell d'accessibilitat. Un altre mite seria el que afecta la dificultat d'atenció i concentració. No? Pensem en una persona amb autisme, amb TDAH, amb ansietat, amb depressió, amb mal de cap, però també pot ser que estiguem fent una altra cosa, com per exemple cuidar un nen petit. Doncs com ens soluciona la vida si estem, que no estem atents al que hem d'estar perquè volem fer una cosa a la vegada que una altra? Doncs simplificant l'organització dels continguts. Com més senzills són, més fàcils són d'entendre i pots fer més d'una tasca a la vegada. I per últim, l'últim mite que a mi m'agrada sempre explicar seria el de la comprensió lectora. Per què? Doncs perquè potser hi ha una persona que té dislèxia o té sordesa de naixement i no entenc el que l'estàs dient perquè no ho entén, però també pot ser una persona que tingui baixos coneixements educatius o que tingui baixos coneixements de l'idioma o que l'entorn sigui tan complex, o un carrer tan bulliciós, que no siguis capaç d'assimilar una informació que és molt complexa. Com soluciona... Bueno, en aquest cas, no, com us poso l'exemple, no, la parte contratante de la parte contratante i dius, no entenc res del que m'estan dient. Com arreglem aquesta situació? Doncs amb textos senzills, senzillesa de textos. Com més senzill? Que senzill no vol dir que sigui per a tontos, que diem. Senzill no vol dir que... O sigui, no cal posar el diari oficial perquè la gent ho entengui. Ho pots explicar d'una altra manera. Això no vol dir que no sigui correcte. Pensem en això també, que no cal posar el doc per explicar un tràmit. Aquest recull que us he explicat està en aquesta taula, és una taula que es diu La diversitat com a font d'inspiració, que està disponible al llibre de l'Olga Carreras i l'Olga Revilla, que es diu Accessibilitat web o ACAS 2.1 de manera senzilla. Aquestes dues persones són dos gurús de l'accessibilitat. Us recomano fortament que consulteu aquest llibre i sobretot l'Olga Carreras té un blog que es diu Usable i Accessible. Us he posat els enllaços al final, no patiu.
quan tingueu la presentació. És una lectura molt interessant i us la recomano molt, perquè crec que per endinsar-se en el que és l'accessibilitat web és molt interessant. I ara vaig al gruix d'aquest, no? Al gruix d'aquesta activitat de sensibilització, després del totxo d'explicar-vos la llei, la definició i les guaques i tota aquesta part més dels mites, doncs us explicaré quines són les barreres més comunes que hi ha de l'accessibilitat. N'he triat 8. N'hi ha moltes més, eh? Però n'he triat aquestes 8 perquè crec que són molt representatives i us faran veure, si no teniu coneixements d'accessibilitat previs, o si els teniu, ho reforçarà, en què us heu de fixar. Jo en aquesta sessió d'una hora i mitja no us puc explicar com solucionar els vostres problemes d'accessibilitat, perquè sí, teniu, tothom en té, per tant, no patiu. Però us diré en què us heu de fixar. És a dir, us ho diré, us heu de fixar les imatges, en això i en això. Us heu de fixar les taules, ¿vale? No us diré com ho podeu solucionar, perquè hi ha moltes solucions per a molts problemes, però sí que només que quan acabi aquesta sessió algú de vosaltres pugui dir, ostres, ja sé on m'he de fixar. Ah, allò que va explicar la Irema, calla, doncs mira, això no ho estem fent bé i ja ho podem començar a corregir. Moltes coses són de sentit comú, eh? Doncs ja me sentiria molt satisfeta. Aquestes 8 barreres. Comencem. Imatges. La primera, les imatges, no? A mi m'agrada molt Star Wars, no? Doncs us poso una foto d'un soldat imperial amb patinet, no? Doncs les imatges són font de conflicte en l'accessibilitat constantment, per molts motius. Us poso un d'ells, que és pel tipus d'imatge. Les imatges poden ser molts tipus, però els que ens interessa ara és si poden ser decoratives o descriptives. Quina diferència hi ha entre una i l'altra? Doncs una imatge decorativa no aporta significat al text. Què vol dir? Que la podries eliminar i no passaria res. Vale? I en canvi una imatge descriptiva és una imatge que aporta informació al contingut. I per tant, si l'elimines, estàs eliminant informació que tu estàs donant. Què vol dir? Que si una persona cega, poso l'exemple cega perquè evidentment no veu la imatge, no té manera d'accedir a aquesta imatge, i és descriptiva, es perd una part de la informació. En canvi, si la imatge que hi ha és decorativa, no es perd cap tipus d'informació, sinó la veu, no? Per exemple, les imatges que heu vist, que jo us he posat en aquesta presentació, creieu, és una reflexió perquè sé que no em respondreu, creieu que són decoratives o són descriptives? Deixo pensar. Evidentment són decoratives. Si no les veieu, no passa absolutament res, són acompanyaments. Si no veieu la imatge del soldat imperial, quan jo estic parlant d'imatges, no passa absolutament res. Per què? Perquè l'important és el que estic dient, no la imatge. Vale? Doncs perquè tingueu aquest exemple de la diferència entre decorativa i descriptiva. Us posaré un exemple, per exemple, una notícia. Doncs una notícia que publiqueu al vostre web, que s'ha inaugurat un pont, ho invento, que per passar del vostre municipi al del costat. I la foto és una imatge aèria del poble, que ni es veu el pont ni res de res, però és molt bonica i l'heu posat perquè és que és molt bonica i queda molt bé i el banner que posaré doncs em queda molt bé, molt bé. Aquesta imatge, evidentment, és decorativa. Ara bé, si amb aquesta noticieta que heu fet al vostre web municipal feu una foto del pont o dos fotos des de diverses perspectives i li poseu un peu de foto que diu el pont s'obrirà el 3 de desembre, amigo, això ja és una altra cosa. Aquesta foto ja no és decorativa. És descriptiva. I si una persona no pot accedir-hi, li està faltant aquesta informació. Perquè a la foto del pont tu veuràs que té 3 pilars, veuràs que és de fusta, el que sigui. ¿Vale? Llavors, tota aquesta part l'heu de tenir en compte quan feu imatges. ¿Vale? I com fem que aquesta imatge, que no es veu, però que és important, és a dir, és descriptiva, es pugui entendre? Doncs utilitzem alternatives textuals. Vale? Us poso aquí un exemple de 3 imatges amb alternativa textual. Les alternatives textuals han de ser apropiades, han de ser comprensibles i han de ser útils. Què vol dir? Que si poso una imatge d'un soldat imperial, imagineu-vos que aquesta imatge fos molt important per a aquesta presentació, que no ho és, eh? Però imagineu-vos que fos molt important. Doncs l'alternativa textual seria soldat imperial de Star Wars pujat en un patinet a la pata coixa. Més o menys, llavors la persona que no veu la imatge diria, ah, calla, que aquí he posat una imatge Star Wars perquè hi ha un... En canvi,
Si aquesta imatge és decorativa, no se li posarà alternativa textual. I una persona que va amb un lector de pantalla se la saltarà. I no es perdrà res, no passarà res. Vale? Per exemple, aquí veieu, això és un error, us ho he posat específicament perquè és un error. Aquesta imatge de la caseta dels dos nens jugant amb un Lego i del grup de nens també jugant, veieu que l'alternativa textual no té res, que cometa i cometa, no hi ha res dins. Això és un error, o no? Perquè si estem en una web de cerca d'imatges, doncs possiblement totes les imatges són informatives, no? Són descriptives, no seran decoratives. En el meu cas, són totes decoratives. Per tant, no haurien de portar alternativa textual. Però perquè veieu una miqueta, no? O sigui, primer diferencieu quin valor té aquesta imatge o quina funció i després veureu si li poseu una alternativa textual o no. Aquestes alternatives textuals. No val posar fotografia de, imatge de... Ja ho és, una imatge. Ja ho sabem que és una fotografia. El lector de pantalla ja ho diu, imatge, i diu no sé què. Si tu dius imatge d'una poma, per exemple, el lector de pantalla, de la persona cega que està fent servir el lector de pantalla, li dirà imatge d'una poma. No, imatge d'una poma no, una poma vermella, una poma verda, una poma mossegada, el que sigui. Vale? Perquè es feu una miqueta la idea d'això de les alternatives textuals. És font de conflicte. És font de conflicte, eh? La imatge, però recordeu sempre aquests dos punts, decorativa i descriptiva. N'hi ha molts més tipus, eh? Però perquè tingueu clar qui ha de portar alternativa textual i què no. I sobretot quan les utilitzeu, penseu-hi. I la qualitat de les imatges. És la mateixa imatge, però distorsionada verticalment o horitzontalment. Si us plau, les imatges han de tenir qualitat. No es poden distorsionar. No pots tenir una imatge amb mala qualitat en un web o en una aplicació mòbil. O sigui, això fa perdre la credibilitat per començar. Però per continuar, a nivell d'accessibilitat, bueno, siguis o no siguis vident, vull dir, no pot ser. La segona, ja vaig a la segona barrera. La segona barrera són les taules. Les taules són font infinita de conflictes d'accessibilitat. Per què? Doncs perquè la construcció d'una taula és especial. No es fa una taula perquè sí. Llavors, quan una taula està construïda a... ha de respondre que sí a aquestes tres preguntes que us faré. Penseu-hi. Entenc el significat de la taula d'un cop d'ull? A través del títol, les etiquetes de les files, les columnes... O sigui, jo entenc, només mirant la taula, l'entenc? Bien, sí, correcte. Dos, puc trobar les dades que necessito d'un cop d'ull? Sí, la informació està ben organitzada en files, en columnes, té un disseny gràfic que em detecta perfectament l'encapçalament. Sé que la primera columna és l'encapçalament, la primera fila és l'encapçalament, la darrera fila és el peu. O sigui, puc trobar aquesta informació d'un cop d'ull? Sí, bé. I la tercera pregunta, la informació està detallada? És a dir, hi ha un grau de detall als camps? La informació que porten té sentit per la codificació, sí o no? Vale? Llavors, això ho hem pensat visualment. No? Us he dit, si ho veus en un cop d'ull, no? Tot això, si heu respost afirmativament a aquestes tres preguntes. Vale? Llavors, el mateix, però sense veure-la. Vale? O sigui, sense tenir un disseny gràfic de taula, ha de complir els mateixos objectius. Per tant, ha de tenir títol, ha d'estar ben etiquetada, la informació ha d'estar agrupada en files, en columnes, ha d'estar ben granularitzat el detall, i tot això com es fa? Amb el codi. Amb el codi. Els lectors de pantalla llegeixen, i els cercadors, o sigui Google, per exemple, llegeixen el codi de les taules. Vale? Per tant, sempre han d'estar ben construïdes, perquè... tu puguis anar d'un encapçalament d'una dada a una altra. Per tant, què hem de revisar d'una taula? Hem de revisar que tingui títol, que tingui resum, és molt important el resum, que tingui una bona estructura, una capçalera, un cos, un peu. O sigui, aquí, per exemple, títol 1, títol 2, títol 3 són els encapçalaments. Títol fila 1, encapçalaments totals serien el peu. El contingut, que hi hagi enllaços, l'amplada de les files, les columnes. O sigui, una taula no es fa de... perquè sí, a la babalà. Ha de ser un contingut que sigui tabulat, per començar, és a dir, insisteixo en que heu de respondre les tres preguntes, entenc el significat de la taula, puc trobar les dades i la informació està detallada i s'ha de construir d'una manera en concreta, en HTML, ara no us explicaré com s'ha de fer, però bueno, hi ha uns,
hi ha un estàndard per crear les taules i s'ha de seguir. No pots dir, ara posaré una taula aquí, i aquesta fila la posaré vermella, i aquella la posaré groga, i aquesta la faig més ampla, i aquella més petita, i aquí poso la lletra més gran, i aquí... No. O sigui, les taules s'han de construir de manera accessible. Direu que sóc la barrufeta rondinaire. Sí. S'ha de fer bé. I si no es fa bé, doncs hi ha problemes d'accessibilitat. Per això us dic que penseu que he anat a buscar els exemples més complicats, les imatges, les taules. I ara anem al següent, el contrast de color. Us deia al principi que el color és molt important. Per què? Doncs perquè hi ha gent que no veu el color. Ni més ni menys. I, per tant, és un greuge comparatiu que jo li atorgui informació a un color o a un altre, perquè no tens per què veure-ho. O perquè tu has imprès en blanc i negre. Per posar un exemple, no cal ser daltònic o tenir alguna diversitat funcional a nivell de visual. Llavors, perquè us feu la idea, un títol negre sobre un fons blanc és el contrast perfecte. Vale? Aquest contrast de color amb el fons blanc, ideal. És el. Però, en canvi, un títol vermell sobre un fons taronja, no. Com us ho explico això? Aquí ho veieu. Hi ha una sèrie de... Hi ha webs per comprovar el contrast de color. Al final de la presentació n'hi ha unes quantes. Aquest és un dels comprovadors, que és el WebAIM, un de molts. Cerqueu a Google. Comprovar contrast de color, color contrast checker. Hi ha moltíssims. Vale? Llavors, he fet una prova i aquí us deia. Jo he posat de color de fons al codi del blanc, vale? Aquí a l'esquerra. No sé si veieu el meu ratolí. Espero que sí. Si no, doncs l'estic movent a l'esquerra. I que el text és blau. Aquest blau, el 0000FF. Vale? I llavors em diu, doncs mira, tens un contrast de 8:59:1. Bé. I diu, mira, les guaques, que hem parlat abans, la doble A pel text normal el passes. I la triple A també. Mira. Diu, pel text gran també passes la A i la doble A. I per objectes gràfics també passa. Ah, molt bé, ara us diré què vol dir gran i petit. En canvi, he fet la prova amb un altre tipus de color. I li hem dit, mira, el fons serà de color taronja. Perquè, mira, a mi m'agrada molt taronja. I el posaré taronja perquè m'agrada la Fanta. I el text el posaré de color vermell perquè m'agrada el vermell. Mira, és el meu color corporatiu i faré servir el vermell. Calla, què passa? Que el contrast que fa el vermell amb el taronja és de 1:58:1. En comparació amb el 8:59:1 de l'altre, podeu veure que la diferència és abismal. I llavors ja t'ho diu, mira, en text normal falla a la doble A i a la triple A, però és que en text gran també falla. I amb objectes gràfics i de la interfície d'usuari també falla. I direu, clar, si ja es veu que no... Pues ara imagineu-vos que no veieu els colors. Pues, o sigui, si ara és un problema, imagineu-vos si a sobre no veieu els colors. Doncs aquest és un exemple només perquè veieu que el contrast de color és molt important. Vale? Llavors, el contrast mínim dels textos per sobre de fons sempre ha de ser, com a mínim, per als textos normals, de 4:5:1. Què és un text normal? Millor us explicaré que és un text gran. Tot el que no sigui gran és normal. I pels textos grans ha de ser de 3:1. Vale? De 3:1. Llavors, un text gran, què és? Doncs un que tingui o 14 punts, que serien uns 18,6 píxels més o menys, en negreta o major, o sigui, més de 14 punts o més de 18,6 píxels. Vale? O que tingui 18 punts o més. És a dir, si està en negreta, veieu que aquí The Five, Boxing, Wizards, Jump, Quickly, està en negreta. Vale? Té la mateixa mida que el de dalt, però està en negreta. Per tant, si té 14 punts en negreta o és més gran de 18 punts, és un text gran. Si té 14 punts i cap a baix sense negreta, és normal. Vale? Llavors, heu de saber, 4, si ho voleu apuntar, 4:5:1 textos normals, 3:1 textos grans. Vale? Evidentment, en el primer exemple passa de llarg, el 4,5 i el 3:1, i en el segon cas pues no arriba, 1:58 no arriba. Bueno, pues, ja us deia. Hi ha mesuradors de contrast en línia, com aquest que us he ensenyat, del WebAIM, però també teniu extensions al Firefox, que es diu el Colorcilla, és molt graciós, Colorcilla, el Contrast Checker, el Chrome Contrast, el Color Analyzer, o sigui, hi ha moltíssims comprovadors de contrast. Això només cal que cerqueu a qualsevol cercador
i trobareu moltíssims. Podeu anar fent les proves, mires la teva web i et dirà, mira, doncs aquí passes, aquí no passes. ¿Vale? També us heu de recordar que no només s'ha de mirar els textos amb el fons, no, el contrast va molt més enllà. El color no pot tenir significat. O, si té significat, ha d'estar explicat també textualment. Què vull dir amb això? Pues que aquests semàfors, si heu estat a Berlín, no? Doncs sabreu que els semàfors a Berlín són així. Doncs aquests semàfors haurien de significar exactament el mateix, independentment del color que tinguin. És a dir, l'homenot caminant en verd és igual que estigui en verd que estigui en vermell. Vol dir caminar. I l'homenot quiet vol dir aturar-te. És igual que estigui en vermell que estigui en blau. Venia amb el blau, en verd, perdó. Vale? I per això us he fet aquesta composició, perquè el normal, no? El que sempre trobareu als semàfors és aquest, el de l'esquerra, que és l'home caminant en verd i l'home aturat en vermell, però si canvieu els colors, hauria de significar el mateix. I si els poseu els dos en verd, hauria de significar el mateix. I si els poseu els dos en vermell, hauria de significar el mateix. Això aplicat a una web, com ho fem? Imagineu-vos que tenim un formulari i podeu avançar o tirar enrere. I resulta que avançar, el botó és verd i tirar enrere és vermell. Malament. No pots donar informació exclusivament amb el color. Perquè una persona que no diferencia aquests colors no sabrà quin botó donar. Ara bé, si aquest color ve acompanyat d'informació textual, és a dir, un botó que digui avançar i sigui verd, no em molesta que sigui verd, perquè ja posa avançar. I un botó que digui cancel·lar i sigui vermell, no m'importa que sigui vermell, perquè lo important no és que sigui vermell, és que posa cancel·lar. ¿Vale? No sé si queda clar aquest concepte, em sap greu, perquè com que no interactuem, no puc saber si us va bé o no. Però la idea seria aquesta. El color no ha de tenir significat, perquè si en té, qui no veu el color, s'ho perd. Més clar, més senzill, no pot estar. Per tant, i si ho feu servir, ho heu de codificar d'una altra manera, perquè sense veure-ho es pugui interpretar. Disculpeu. Acabem amb el color, que també és font de... No vaig a mirar les imatges ja, però bueno, perquè tingueu una idea així com per sobre. La següent barrera que he destacat són els encapçalaments i l'ordre de lectura. I direu, aquesta dona, de què em parla? Doncs a veure, per saber on pots començar a llegir una web o una aplicació mòbil, ha d'haver-hi una arquitectura, ha d'haver-hi un ordre. I aquest ordre com s'indica? Doncs amb encapçalaments, ni més ni menys. Títol 1, títol 2, títol 3, títol 4, no? El que, si sabeu coneixements d'HTML, seria la H1, H2, H3, H4. Llavors, això s'ha d'etiquetar bé. Si no s'etiqueta bé, no sabràs on estàs. I no pots fer un H1, perdó, i saltar l'H3, l'H2, hola, on està? No, ha d'haver-hi un ordre de lectura. Vale? Llavors, l'ordre de lectura s'aconsegueix amb els encapçalaments. Ara us he parlat de webs, no? I us he parlat de l'H1, l'H2, l'H3, però això també afecta els documents, sense oblidar-nos. Vale? Quan esteu treballant, quan esteu utilitzant un lector de pantalla, un JAWS, un NVDA, qualsevol lector de pantalla una mica potent, les persones que els utilitzen normalment salten d'encapçalament, perquè l'encapçalament ja els hi diu, m'ho invento, demanar cita, no, següent encapçalament, cancel·lar cita, aquest, saps? Per tant, els encapçalaments són molt importants, és un dels, una de les barreres principals, com les altres que us he explicat, doncs també és molt important. Vale? Llavors, tots els documents han de tenir un ordre i és igual que aquest document sigui un producte digital, sigui un web, o sigui un Word, o sigui un PowerPoint, o sigui un PDF. L'ordre de lectura és el més important. Vale? Llavors, en aquest cas, l'ordre dels factors sí que altera el producte. Sí que l'altera, perquè no serà el mateix començar pel punt 3 que començar pel punt 1. Us he posat aquí a la dreta una captura de pantalla d'un PDF que té els marcadors. Els marcadors el que fan és agafar l'ordre de lectura. Vale? I et va dient introducció, tipus de contingut, gestió d'avisos, veieu que estan ordenats. Vale? Una carta, una memòria, una web, una invitació. És igual, tot ha de tenir ordre de lectura. I l'ordre de lectura s'aconsegueix amb encapçalaments. I és que no n'hi ha més. O sigui, 2 més 2 són 4.
en funció del programari que utilitzeu, doncs, en el cas dels documents, doncs es marcaran els encapçalaments amb títols, amb subtítols, en fi, això ho podeu matritzar cadascú. Vale? Però que sapigueu que això és un tema molt, molt important i es pot revisar més. Com us deia, tot és mesurable en l'accessibilitat. La següent barrera és la llegibilitat i el llenguatge senzill. I ara us llegiré aquest embarbussament tan fantàstic, bueno, us explico, el resum d'això és que s'ha d'escriure perquè es pugui entendre, vale? Encara que estiguis a l'administració. O sigui, si us recordeu el quadre d'abans sobre els principals problemes, un d'ells era la comprensió lectora. Us he dit, és que la comprensió lectora i la dificultat d'atenció i de concentració són problemes són problemes d'accessibilitat i, per tant, sempre hem de pensar que la informació que s'emet com a administració, en el vostre cas, com a administració local, ha d'estar pensada per a tothom. I això inclou persones amb dislèxia, amb ansietat, amb depressió, amb TDAH, amb baix coneixement de l'idioma, amb baix nivell educatiu, de tots tipus. Si jo començo, la gallina, xica, tica, mica, cama curta i ballarica, va tenir 6 fills, xics, tics, mics, cama curts i ballarics. Si la gallina, xica, tica, mica, cama curta i ballarica, no hagués estat tan xica, tica, mica, cama curta i ballarica, els seus fills, xics, tics, mics, cama curts i ballarics, no haguessin estat tan tics, xics, tics, mics, cama curts i ballarics. Això una persona amb ansietat? No. O sigui, no, tanca l'ordinador, que calli la Irema, saps? Llavors, si us plau, això costa. Hem de pensar a fer frases que s'entenguin. Subjecte, verb, predicat. Llenguatge planer. El llenguatge planer ens encanta. O sigui, us posaré un exemple del que seria un tipus, una demostració de un exemple de llenguatge planer, que seria doncs, aquest flash infogràfic que diu vagues als aeroports. Més clar, impossible. Vaga, aeroport. En cas de retard o cancel·lació, tard, cancel·lació. Tens dret a ta, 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 i dos enllaços. I se'ns acabó. Vale? Llavors, això és una capa d'informació molt senzilla, amb dades principals en un llenguatge planer, i dona l'opció d'aprofundir amb un enllaç. Vamos, més senzill que això, hi ha quasi un tuit. Saps com dir-ho? Ha de ser molt senzill. Això seria una molt bona pràctica. També, per mi, aquest de la dreta és estrella total, perquè és una molt bona pràctica. Són les instruccions per la guia d'estudi del temari de la convocatòria d'oposicions, o sigui, enteneu, oposicions, al cos de subaltern de la Generalitat, la convocatòria no sé quantos, que està reservada per persones amb discapacitat intel·lectual. Doncs aquí tenen unes instruccions per entendre-ho. Ostres, això és fantàstic. Això és fantàstic. És impossible que no s'entengui. Doncs per mi aquest exemple és que és top de tops de tops, perquè bueno, la idea és aquesta. O sigui, tot ha de ser llegible i entenedor. I ara esteu pensant, nosaltres des de l'experiència de la Generalitat, sempre tothom posa el DOC, el Diari Oficial de la Generalitat, amb aquells títols, amb aquelles coses llargues. I diu, no, és que si no poso el DOC no és legal. No, senyor, això no és així. Tu pots explicar les coses de moltes maneres i pots enllaçar el DOC, clar que sí, als vostres butlletins oficials, etcètera, etcètera. O sigui, hi ha moltes maneres d'explicar les coses i explicar-les de manera senzilla no vol dir que no siguin legals, perquè tu sempre tindràs el teu suport legal al darrere. No? I podràs dir, aquesta informació la pots ampliar en aquest document oficial. Però no és el mateix dir instruccions per a la guia d'estudi del temari que embarbussament d'abans. No té absolutament res a veure. Sobretot, penseu, llenguatge planer, frases senzilles, subjecte, verb, predicat. La gent, què és el que entén? El més fàcil. És així. Entén el més fàcil. I si no s'ho miren, és que no ho entenen. No hi ha més. Següent punt. Ai, els vídeos i els àudios. Aquests també són font principal de barrera de l'accessibilitat. Per què? Doncs perquè els vídeos tenen un component visual i els àudios tenen un component auditiu. No hi ha més. Llavors, hem de poder llegir els vídeos i els àudios. Els hem de poder llegir. És una cosa com... No? Els vídeos no es llegeixen, s'escolten. Bueno, ja, però s'han de poder llegir. Com? Doncs, evidentment, amb subtítols i audiodescripcions. Què és un vídeo accessible? Doncs un vídeo accessible és un vídeo que fa possible que tothom accedeixi al seu contingut, ni més ni menys. Per tant, si és un vídeo amb subtítols, una persona que no s'hi veu llegirà els subtítols. No? Si és un vídeo amb àudio i té subtítols,
la persona que no s'hi veu llegirà subtítols, per exemple. Per tant, els subtítols són molt importants. Si té una audiodescripció, doncs la persona que no el veu tindrà més dades a part de del subtítol i sabrà si s'obre una porta o no s'obre una porta perquè no ho faig soroll. Vale? Jo només perquè us fos la idea. Segons les enquestes més o menys, els vídeos en subtítols tenen fins i tot quasi un 15% més de visualitzacions complertes. O sigui, penseu en els vostres vídeos. Voleu que es vegin? Voleu que arribin a la gent? Poseu-li subtítols. Bueno, primer perquè és una obligació legal, com us deia l'Ester al principi, però també és moral. És a dir, hem de fer que les coses arriben a tothom. I si tu estàs explicant com fer un tràmit a la teva seu electrònica, el que vols és que la gent ho entengui. Amb la qual cosa ho hem de fer. Llavors, què ens trobem? Ens trobem vídeos sense so, vídeos amb so sense subtítols, vídeos amb so sense subtítols i sense audiodescripcions, i àudios sense transcripcions. Que si només tens un àudio i està consultant-lo una persona que no sent, necessitarà una transcripció textual. Perquè és que si no podrà accedir a aquesta informació. Llavors, per treballar els vídeos accessibles hem de començar des del principi, sobretot si som els creadors del vídeo. Si el donem fet, doncs, miracles, doncs a Lourdes. Va? Llavors, què hem de fer? Abans de produir-los, durant la producció i un cop fets. Vale? Ara parlo dels vídeos perquè potser és més complicat un vídeo que un àudio. Abans de la producció, què hem de fer? Doncs hem d'escriure els continguts per crear missatges clars. Hem de localitzar els elements visuals més importants per si hem de fer una audiodescripció, el que us deia, no? S'obre la porta. Doncs, clar, si no ho veus, no saps que s'obre una porta. Hem de pensar els esquemes de color perquè respectin el contrast. Si voleu, torno al contrast de color. Aquesta imatge, tip, tip, tip. Aquesta imatge que té un contrast de color fantàstic. Doncs, allà, tornem endavant. Durant la producció, això abans de fer el vídeo. Mentre l'estem enregistrant, què hem de vigilar? Doncs que l'àudio sigui clar, que sigui entenedor, que tingui qualitat de so, que tinguin qualitat d'imatge, que tingui descripcions dels gràfics, les taules que apareguin en un vídeo que surti a la descripció. Si la música de fons no és necessària, no la posem, perquè al final no volem que agafi protagonisme, no? Evitem canvis bruscos de llum. De llum a foscor, de foscor a llum, perquè les persones que tenen epilèpsia fotosensible, doncs això els hi pot afectar. Tot això durant la producció. I un cop fet el vídeo, que seria el punt 3, doncs l'usuari ha de poder controlar el vídeo, ha de pujar i baixar el volum. Aturar la reproducció, tirar enrere o tirar endavant, que això ja no depèn tant del vídeo, sinó del reproductor en el que el posis, no? Però bueno. El vídeo s'ha de poder controlar per teclat. Que amb el teclat puguis anar endarrere, endavant, aturar, amb l'espai, amb l'intro, el que sigui. Que el vídeo ha d'incloure subtítols i audiodescripcions. ¿Vale? Sabeu la diferència? No sé si l'he explicat, però l'explico després. I que tingui transcripció, ja és el top. O sigui, si té subtítol, audiodescripció i transcripció, ja, bueno, som la festa de l'accessibilitat. Ara us parlaré de què són els subtítols i què són les audiodescripcions, perquè moltes vegades no ho sabem. I també hi ha una confusió amb la nomenclatura en anglès, que estem tots com molt acostumats al CC, no? Aquell closed captions. Per amb ells, subtitles i captions és una cosa diferent. Per nosaltres no. És el mateix, subtítols. Quins són els subtítols? Doncs els subtítols han de donar informació textual del que s'està parlant o del que se sent, seria. Llavors han d'estar en un format de text dins d'un document, que normalment és un SRT, hi ha diversos formats. ¿Vale? A més dels diàlegs, també hem d'incloure informació del context, no? Si hi ha un efecte sonor, identifiquem qui parla. ¿Vale? La informació normalment de context sempre va majúscules. Ara us mireu aquest exemple, no? Soroll d'espases en una batalla, en una baralla. I el Darth Vader li diu, sento per l'espoiler, Luke, jo sóc el teu pare, no? Doncs els subtítols està donant informació de que hi ha un soroll d'espases, no? Normalment el màxim són dues línies per cada escena, poden estar en diversos idiomes, en fi. Els subtítols, bueno, jo crec que més o menys tothom sap què és un subtítol, no? A més, a YouTube, per exemple, hi ha eines per afegir al Creative Studio, hi ha moltes eines, hi ha diverses aplicacions. No és relativament difícil fer subtítols de vídeos. A més, se'ls pots descarregar un cop fets, en fi. Què és una audiodescripció? Doncs una audiodescripció ja és una altra cosa. L'audiodescripció el que permet és que una persona que no s'hi veu pugui veure el vídeo,
Per tant, el que fa és descriure el que passa a la imatge. No només et diu que hi ha soroll d'espases i que el Darth Vader li ha dit Duke, jo sóc el teu pare, sinó que a més t'explica que el Darth Vader està aixecant l'espasa, perquè no ho podem veure. Llavors, Darth Vader aixeca l'espasa làser davant de Luke Skywalker. Soroll d'espases a la batalla. I Darth Vader diu, Luke, jo sóc el teu pare. Doncs això seria una audiodescripció que inclou el subtítol més aquesta informació. Normalment als vídeos pots posar-li els subtítols en un arxiu o l'audiodescripció en un altre. I per tant, qui vol una audiodescripció ja no es posa els subtítols, perquè l'audiodescripció ho inclou tot. Vale? Quines alternatives tenim a les audiodescripcions? Doncs que podem fer la descripció en un format text perquè un lector la pugui llegir. I si són vídeos curts d'anuncis o campanyes, es pot remetre una falca de ràdio si n'hi ha, per exemple. Vale? Què passa amb els vídeos en directe, no? Els streamings? Doncs clar, un streaming o tens un editor que al moment el va subtitulant o tens la transcripció automàtica. En YouTube, per exemple, els vídeos en castellà i en anglès i en altres idiomes, en català no encara, te fa subtítols automàtics. Això és una meravella. S'han d'ajustar, hi ha cosetes molt millorables, però existeix en català no n'hi ha. Per tant, us aconsellem que si feu vídeos en streaming, doncs un cop la llei et permet que mentre l'emets en directe, no cal que tingui els subtítols. Ara bé, quan el puges al web, un cop web l'aplicació, un cop ja s'ha emès, ha de tenir subtítols, com a mínim. Per complir la doble A, ha de tenir subtítols i audiodescripcions. És un tema llarg, el dels subtítols i les audiodescripcions. Vaig a les visualitzacions de dades. Les visualitzacions de dades estan molt de moda perquè és una manera molt xula, no?, de comunicar. És una manera molt entenedora de comunicar. Allò d'una imatge val més que mil paraules, és cert i està clar. Jo sempre, quan penso en les visualitzacions de dades, me'n recordo de Matrix, de la pel·lícula, que era, crec que estrenen una no sé quina versió, en breu, i que et deien, tria una pastilla, no? la blava o la vermella. No? Doncs Matrix seria la gran visualització de dades. No? Si en el món real que ens ocupa, doncs una visualització de dades és una representació gràfica de dades o de conceptes, també pot ser. Vale? I serveix per formar-te com una imatge mental que t'ajuda a prendre decisions. Vale? I les visualitzacions poden ser o dinàmiques o estàtiques. Vale? Estan molt de moda. Estan molt de moda perquè funcionen. No estan de moda perquè, com les ombreres o els pantalons de campana. Estan de moda perquè funcionen. Però costa molt fer-les accessibles. O sigui, l'accessibilitat té com una relació d'amor-odi amb les visualitzacions de dades perquè costa molt fer-les accessibles. Precisament perquè el concepte implica visualització, implica veure. I, per tant, aquest ja és un principi que xoca amb l'accessibilitat web pura i dura, no? Us he posat aquest exemple de la visualització de dades sobre la temporada de l'Stephen Curry, vale? Perquè és una visualització de dades molt és dinàmica, és molt xula, i d'un cop d'ull, no? Tu pots veure, és que a més és que el concepte és veure, no? Pots veure una foto d'aquesta persona, pots veure els punts que ha fet amb una gràfica, pots veure els partits, quina ha estat més o menys la mitjana de punts que ha fet, pots veure els punts, pots veure els llançaments, no? Els que ha perdut i els que ha fet, pots veure la seva posició a la canxa, no? O sigui, és una visualització de dades molt completa i molt, els colors, juga molt bé amb els colors, no? I a més t'està dient, mira, els que ha fet i els que ha perdut, no? I on estava ubicat i amb això, per exemple, aquest senyor, el senyor Stephen Curry, podria treballar i dir, mira, és que quan tiro de 3 metres a la dreta no ho faig bé i quan tiro a l'esquerra, o sigui, el que us deia, us ajuden a prendre decisions. És un mapa mental que t'ajuda a prendre decisions, no? Clar, fer això accessible, cuidao, difícil. Per què? Perquè primer, si és dinàmic, és molt complicat, perquè la representació del que hi ha es va modificant en funció de l'acció de l'usuari. Per tant, és difícil. Què hem de fer? Doncs tot el que us he explicat abans s'ha d'aplicar a una visualització de dades. Contrast de color, encapçalaments,
llenguatge planer, tot el que us he dit, tot el que us he dit, alternatives textuals, tot això s'ha d'aplicar en aquestes visualitzacions. Us poso una altra que és com molt, molt coneguda, que és la de la ballena franca, que és del Jaime Sierra, que també és, bueno, és una infografia, en aquest cas, la treure una visualització de dades dinàmica, això és una infografia publicada a premsa, que us parla de, bueno, d'aquesta ballena franca, no? I us parla, pues, de les barbes, no? La cèdula d'identitat, com respiren, el cicle vital, no? La mida, realment és impressionant, no? Com és una balena franca austral o una pigmea, en fi, el pes, bueno, un mapa d'on està, en fi, què menja, no? Quan medeix, bueno, és una infografia com molt interessant, no? Diguéssim, bueno, interessant. Treu-me si t'interessen les balenes. Però que d'un cop d'ull, més o menys tens com molta informació. A més, l'ús del color és correcte, veus vermells, veus blaus, no? Doncs, bueno, hem de pensar això, que els grups de dades que són grans es poden visualitzar, doncs, en mapes, en narratives de desplaçament, en taules dinàmiques, en pictogrames, en gràfics de bombolles, en infografies, i això s'ha de fer accessible. Hi ha eines com, per exemple, Tableau, Power BI, Sketch, Instamaps, que et permeten fer visualitzacions. Què passa amb l'accessibilitat? Doncs hi ha algunes d'aquestes eines que tenen opcions d'accessibilitat. Heu de tenir sempre en compte els bàsics. Alternativa textual. Si no tens manera de fer aquesta visualització de dades accessible, el que has de fer és posar-li una alternativa textual. És a dir, en aquest cas, aquesta alternativa textual d'aquesta infografia seria resum de les, bueno, de les principals característiques de la ballena franca. La cèdula d'identitat, les barbes, l'esmorzar, en fi, seria un resum una mica llarg, o acompanyar-ho d'un text que tu puguis descarregar. Per què? Perquè una persona que no s'hi veu o que té una connexió molt lenta i no descarrega imatges, no només el que no s'hi veu, o una persona que no pot veure aquest tipus de lletra tan petit, jo ara m'acosto a la pantalla, con la còpula vuelve a iniciarse el ciclo que dura uns 3 anys. He anat a llegir el moment de la còpula. Bueno, pues igual no ho pot llegir bé. Llavors, si li poses una alternativa textual, evidentment no tindrà la mateixa informació, perquè això està pensat perquè sigui visual, però faràs que sigui parcialment accessible. Llavors, alternativa textual. Contrast de color, sense cap dubte. Contrast de color. Que puguis augmentar la tipografia. En aquest cas, això és un PDF, en poca cosa, una imatge. Però aquí, en aquest d'aquí, que puguis augmentar la imatge. Que el disseny sigui responsiu, si està en una web o una aplicació mòbil. Evidentment. I en el pitjor dels casos, si l'eina amb la que es construeix la visualització de dades no té opcions d'accessibilitat, doncs informem d'una altra manera de les dades. Ara us he posat aquestes dues infografies que són com molt xules. Però si voleu, parlem de pressupostos. Clar. No és tan xulo de veure pressupostos. O sigui, és molt interessant, és una formació molt interessant, però no és tan visual, perquè són dades, perquè són gràfiques. Llavors, què podem fer? Doncs incloure l'accés a la font de les dades, CSVs, Excel, el que tinguem, bases de dades, i incloure un resum de les principals conclusions que es poden extreure d'aquesta visualització. Penseu, no? Si fem una visualització de dades dels pressupostos de l'Ajuntament i resulta que ens hem gastat molts diners aquest any a construir el pont, que parlàvem abans, no? Doncs aquesta és l'estrella. Doncs possiblement el resum de les principals conclusions són que s'ha fet una partida molt gran per a la construcció del pont, que finalment bla, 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 i també s'ha augmentat el pressupost d'educació, m'ho invento. Vale? Podeu fer un resum. Evidentment, si és una visualització dinàmica, en el moment en què canviïs i et moguis, les conclusions seran diferents. Per això dic que s'ha de fer un resum de les principals conclusions que es poden extreure. Com més big data sigui, no? Com més informació tingui aquesta visualització de dades, més difícil serà fer un resum complet. Per això és molt important posar l'accés a la font de les dades. Bé, no m'estenc més perquè de visualitzacions de dades, com són complicades de fer accessibles, doncs costa. I me'n vaig a l'altre món. L'últim dels punts, si no m'equivoco, aquest és el darrer, és el món dels PDFs, direu. Uf, jo en tinc molts al meu web. Han de ser accessibles. És una barrera complicada. O sigui, en realitat no és una barrera, perquè un PDF pot ser 100% accessible. És una barrera perquè no ho són i els hem de fer accessibles. I fins ara no els fèiem. Llavors, però es poden construir de manera accessible. Per exemple,
un document escanejat. No? Qui no ha escanejat un document de fa 15 anys i l'ha penjat al web? És una realitat. Doncs aquest document no es pot interpretar perquè és una imatge. Si l'escaneges com a imatge i el penges al web, és una imatge. Per tant, no es pot entendre. Totes aquestes coses que us poso a la pantalla, idioma, imatge, etiquetatge, títol, taules, marcadors, tot això no es pot interpretar en una imatge. Vale? Llavors, la majoria de les accions per convertir un PDF en accessible o per fer-lo de base en accessible estan molt pensades per les persones que utilitzen un lector de pantalla. Vale? Per això, visualment, no són apreciables. És a dir, si jo et dic que està ben construït, em diran, bueno, vale, jo el veig bé, estava bé abans. No, no estava bé. Vale? Llavors, alguns dels principals errors que hi ha als PDFs, als documents en PDF, parlo dels PDFs, però això és aplicable als Words, als PowerPoints, PDF poder és el, com és el document d'intercanvi online, doncs és el que normalment n'hi ha més. Són aquests que us poso. Aquests són alguns, insisteixo, no sortireu d'aquí sabent tot, però alguns dels errors que poden haver-hi als documents en PDF. Per exemple, l'idioma. Tots els documents en PDF han de tenir l'idioma indicat. És a dir, si el document està en català, el PDF ha de saber que allò és un document de català. I direu, per què? Si tant se val, si el llegeixo jo. Perquè vindrà un lector de pantalla per darrere i quan vagi a llegir-ho, agafarà la veu d'una persona en català. No agafarà la veu d'una persona en anglès, perquè llavors la persona en anglès començarà idioma, call, indicar, l'idioma... Teneu? Imagineu-vos que el vostre lector de pantalla us és això. No, no pot ser. L'idioma ha d'estar ben indicat. Ha d'estar indicat en el global del document i en les parts. Per què? Doncs perquè si poseu en algun moment del vostre document un text en un idioma diferent al que heu indicat, imagineu-vos, el document està en català, i dins poseu una cita en castellà, doncs li haureu de dir, ojo, que aquest tros de document està en castellà. Recorda-ho, perquè quan el lector de pantalla estigui llegint, digui, canvia de veu, canvia d'accent. Ara es posa accent en castellà. Ah, vale. Vale? És molt important l'idioma. L'alternativa de les imatges. Ja us ho he explicat abans, no, no cal que m'estengui més, però evidentment si poseu una imatge en un document en PDF ha de tenir alternativa textual. Si no la té, se la salta. Què vol dir? Que si no n'hi poseu és perquè la imatge és decorativa. Si la imatge no és decorativa, ha de tenir alternativa textual. Vale? O sigui, això, ja sé que som una mica pesada, però això ho heu de tenir molt interioritzat. Vale? L'etiquetatge. L'etiquetatge és el que us explicava de l'estructura i de l'ordre de lectura, al final, els encapçalaments. Els continguts s'han d'etiquetar. S'han d'etiquetar perquè el lector de pantalla sàpigui què és un encapçalament, no? Sàpigui què és una llista, sàpigui què és una taula, sàpigui què és una imatge. Recordo, per exemple, les llistes. No val posar un guionet i falsejar una llista. No, hi ha eines per fer llistes. Doncs, perquè quan arribi el lector de pantalla dirà llista. Llista ordenada, m'ho invento. 1, na-na-na-na, 2, na-na-na-na, 3, na-na-na-na. Vale? Ja sé que ara direu, és que això només és per les persones que fan servir el lector de pantalla. No, i per tothom. I per tothom. Com us explicàvem als mites abans, això és per tothom. Sí que és cert que els que més se beneficiaran de tots aquests de totes aquestes solucions són els que utilitzen lectors de pantalla, però no només. No només. Taules. Ai, títol, perdó, que m'havia saltat. El títol. El títol és completament imprescindible. O sigui, si convertiu un document, no sé si us ha passat mai, agafes un document de Word o un OpenOffice, no? I el converteixes a PDF, i el títol que et posa és el nom de l'arxiu. Imagineu-vos, no? El dia d'avui. 2021-12-13-baix, presentació, sessió, no? Sessió d'accessibilitat, no tothom navega de la mateixa manera, .pdf. No pot ser. El títol és una altra cosa. Llavors, els lectors de pantalla utilitzen el text que hi ha al títol per identificar el tema del document. Perquè quan li pregunten al lector, el lector dirà títol, ti-ti-ti-ti-ti-ti-ti-ti. Tan senzill com això, eh? O sigui, no cal donar-li més voltes. Per tant, el títol s'ha d'esmenar. Si generes un document en PDF, que no em volia posar a explicar-vos com es fa, però bueno, si converteixes un document de Word a PDF, al revés, sí, de Word a PDF, perdó,
hauràs d'anar a modificar les propietats d'aquest document per dir-li que el títol no és el nom del document, el títol és aquest que et poso jo. Vale? Què més? Les taules. Bueno, ja us he parlat de les taules abans. Doncs el mateix que per a una web, per a un PDF. Els encapçalaments, les files, les columnes, el resum, tot exactament igual. O sigui, és com si el PDF fos com una petita web, diguéssim. Li apliquen totes les mateixes solucions que has d'aplicar a una web, les has d'aplicar en un món petit que és un PDF, per cadascun d'ells, eh? Penseu quants teniu. Feu la reflexió, perquè igual els podeu despublicar. Igual no els necessiteu. Eh? Bueno, això us ho dic després. Què més? Encapçalaments. Us deia abans, hem de seguir una estructura. Abans us he ensenyat, mira, si voleu ho recupero, perdó, eh? Abans us he ensenyat això, això d'aquí a la dreta, és l'estructura d'encapçalaments d'un PDF, que es diu, no ho veiem ara, però té aquests encapçalaments. 1. Introducció a GECO Plus, és el gestor corporatiu de la Generalitat de Catalunya. 2. Tipus de contingut tràmit. 3. Gestió d'avisos. 4. Tipus de continguts propis de la plataforma GECO Plus. Veieu? Això són encapçalaments, és l'estructura, i és jeràrquica. És molt important que l'estructura sigui jeràrquica. No pot ser anàrquica, o sigui, tenir un sentit. Després de l'1 va el 2. I dins de l'1 hi ha l'1.1, vale? O sigui, té un sentit tot això. I si no, i no pots ometre nivells, no pots ignorar, no, mira, el punt 1.3, me'l saltaré i ja passo al 4, perquè... No, no. Això és el que més us dic, perdó, eh? Tota l'estona estic negant. Però és que hi ha coses que no es poden fer si vols ser accessible. Llavors, recordeu, els encapçalaments, molt importants. Què més? Vincles. Els vincles han de ser accessibles. Si poseu un enllaç a alguna cosa, s'ha de poder interpretar que allò és un enllaç, no? Heu de poder saber que puc fer clic. Doncs han de ser visibles. Què més? Hi ha dos punts, aquests dos punts del final, que estan com separadets. Estan separats no perquè sí, estan separats perquè això només ho pots revisar de manera manual. Què vol dir? Que el contrast de color una màquina no te'l revisa. I l'ordre de lectura tampoc. Si la taula té encapçalaments, un comprovador de PDF t'ho dirà. Si les imatges tenen alternativa textual, un comprovador d'imatges t'ho dirà. No sabrà si la imatge és decorativa o descriptiva, però et dirà que té o no té. Si el títol no és el nom del document, t'ho pot dir un comprovador. Ara, que l'ordre de lectura és el correcte, això no t'ho pot dir una màquina. Ho has de fer tu. Això és manual. Per tant, sempre hem de comprovar que l'ordre de lectura sigui el correcte, que després de l'1 ve el 2 i ja està. I quan tu tens una pàgina, tens un títol i tens un text i tens un peu, que no comenci llegint el peu, ha de començar pel títol. No? O sigui, l'ordre de lectura va molt associat als encapçalaments. Vale? I l'altre punt que és manual és el contrast de color. O sigui, sí que pots consultar el contrast de color a través d'eines. Ho has ensenyat abans, n'hi ha un munt. Ara bé, el que no pots dir-li és a un document PDF, revisa'm tots els contrastos de color. No t'ho farà. Ho has de fer tu manualment, has d'anar veient. Ah, mira, aquesta imatge l'he posat aquí. Hosti, és que és molt blanca i el fons és blanc. Posaré una altra. Ah, aquest vermell que faig servir amb el taronja que tinc a sota, no. Vale, això és una cosa manual. Llavors, per saber tot això, si un PDF és accessible, heu de fer dues coses. La primera és fer una anàlisi manual, i automàtica, que el comprovador de l'Acrobat Professional és fantàstic i funciona. També fallen algunes coses, però funciona molt bé. És de pagament, això sí. L'Acrobat Professional, eh? no el validador. I després s'ha de fer una revisió manual. O sigui, un cop has fet una revisió, crec que us he posat una imatge aquí, ho veieu? Això és un comprovador d'accessibilitat d'un document en PDF. I mira, t'està dient, mira, aquest document té 5 problemes. Automàtics. I et diu, mira, el PDF no està ben etiquetat. Llavors et diu, mireu que hi ha un interrogant en color blau que diu orden lógico de lectura, necessita comprovació manual. Llavors diu, jo això no t'ho puc mirar, t'ho has de fer tu. Idioma primario, incorrecto. Título, incorrecto. Contraste de color, calla, un altre. Necessita comprovació manual, clar, perquè et diu, jo això no puc fer. Contenido etiquetado, incorrecto. Orden de tabulación, incorrecto, veieu? Texto alternativo, 5 problemes. Resulta que has posat 5 imatges i no li has posat alternativa cap. I
Llavors, si la imatge no porta el text alternatiu, llavors li has de dir que aquella imatge no és una imatge, sinó és un artefacte. Bueno, és igual, això és del PDF. ¿Vale? Tables, i diu, mira, tens 5 problemes. Les files malament, els encapçalaments malament, la regularitat malament, no té resum, les llistes no sé quantos. Amb això el que us vull exemplificar és que moltes coses es poden revisar amb un comprovador de PDFs. I que no... Ara, després ha d'haver-hi una revisió manual, sempre. Hi ha molts comprovadors, hi ha aquest que us deia del propi Acrobat, però també hi ha el PDF Accessibility Checker, o sigui, hi ha diversos. ¿Vale? I després de totes aquestes barreres que us he explicat, direu, ostres, la Irema, ens ho ha posat supernegre. Tranquils, això és una carrera de fons. I té solució. Gràcies a Déu, té solució. Com ho solucionem? Ah, bueno, abans no us ho he explicat, perdó, però per solucionar tot això, el que hem de fer és treballar amb els documents d'origen, que m'ho havia saltat. Si el document d'origen, normalment els PDFs es generen a base d'un document d'origen, pot ser un PowerPoint, un Word, un InDesign, el que sigui. Si ja treballem aquest document en origen de manera accessible, quan el convertim a PDF, serà un 90% accessible. Te faltarà aquest 10% que hauràs de revisar. És a dir, si tu el document Word que faràs passar a PDF, a les imatges ja li poses alternativa textual, ja no se't queixarà, perquè aquesta informació s'arrossega. O si tu ja fas una arquitectura de títols, una jerarquia de títols amb el Word, això s'arrossega quan ho converteixes a PDF. El mateix amb un InDesign o amb un PowerPoint. Per tant, això s'ha de tenir en compte. Sí que hi ha coses que no migren quan del programa d'origen al PDF, ¿vale? Com per exemple doncs, la identificació de l'idioma diferent al document, l'ordre de lectura perquè s'ha de revisar manualment, les imatges decoratives, perquè clar, la màquina no sap si és decorativa o no, el resum de les taules tampoc no migra, algunes etiquetes dels formularis, en fi, jo explicar com es fa un PDF de manera específica me tiraria 5 hores aquí explicant un darrere l'altre. ¿Vale? Hi ha moltíssims manuals publicats, podeu consultar-los, que us expliquen com generar un PDF accessible des de zero, com convertir un PDF de qualsevol altre programa perquè sigui accessible i com reparar documents que ja teniu publicats i que no teniu el document d'origen. ¿Vale? Perquè l'ideal és que si tens el document d'origen, arregles el document d'origen, el tornes a convertir en PDF i tires. Però si aquest document d'origen no el tens, hauràs d'arreglar directament el PDF. ¿Vale? Llavors, només recordar-vos això, que sobretot intenteu treballar en document en origen. ¿Vale? Perquè... I una dada que us donaré, que és molt important, que no la tenia prevista, però m'ha vingut al cap i us la diré. I és que la llei diu que els documents en PDF, bueno, els documents, no diuen documents en PDF, la llei diu que els documents han de ser accessibles. ¿Vale? Per tant, tot el que tingueu publicat als vostres webs, des del 20 de setembre de 2018, ha de ser accessible. Però què passa amb el que tenim publicat d'abans? Doncs la llei deixa com un subterfugi pel qual diu que si el document no és necessari per al desenvolupament de les activitats principals del web o del servei, pot no ser accessible i no estaries incomplint la llei. Una altra cosa és que moralment, que us deia l'Ester al principi, hauria de ser-ho. ¿Vale? Però pots començar a treballar els documents que tens publicats i que han de ser accessibles per llei i aquests els pots deixar per més endavant. Ho dic per una mica perquè us organitzeu. Bé, i ara sí. Com solucionem tot això? Doncs treballant en tots els nivells, des de l'alcalde o des del president de la Diputació o des del president del Consell Comarcal, parlo en els vostres casos, jo aniria el conseller, el secretari, el director general, etc., fins a l'acció administratiu que està picant text i està fent el document que punjarà avui perquè facin una instància del no sé quantos. ¿Vale? Aquesta solució passa per 3 punts claus. La formació. S'ha d'aprendre, o sigui, no, ningú n'és après, s'ha d'aprendre a fer webs i documents accessibles i aplicacions accessibles. Ofimàtica, disseny gràfic, maquetació, usabilitat, accessibilitat, s'ha d'aprendre, us heu de formar, no, ningú n'és après. 2, sensibilització, això que estem fent ara, saber una mica què és això de l'accessibilitat, per què ens afecta, on he d'anar a mirar, o sigui, avui no sortireu sabent com fer documents accessibles o webs accessibles, però sabeu on heu de mirar. Saber si el vostre web ho és, no ho és, no? I després, la documentació en origen. ¿Vale? Treballar per l'accessibilitat al principi soluciona els errors al final.
Vale? Sempre intentem generar tot a l'origen, perquè d'aquesta manera arreglar una web que no és accessible és molt difícil. Un PDF és un document. Pot tenir 3.000 pàgines o no tenir-ne una. Però un web, fer-lo accessible és canviar tots els CSS. Tot, bueno, o sigui, és que és una afanyada molt gran. Llavors, sempre us recomanem això. Formació, sensibilització i començar la documentació en origen. I com us deia l'Estel al principi, netejar, buidar de continguts que no són necessaris, estructurar la informació perquè el que sigui més important sigui el més fàcil d'accedir, una miqueta això. I aquí us he posat alguns recursos, bueno, la directiva, el Real Decret, evidentment, les UACAS 2.1 estan en anglès, no les han traduït al català encara. Hi ha un vídeo que és Accessibility in 60 Seconds, que bueno, és una miqueta com una forma de sensibilització molt interessant en un minut, que us el podeu mirar i el podeu repartir perquè és realment interessant. Des de la Generalitat nosaltres tenim un web, que és el web abans es deia d'Atenció Ciutadana, és el web de serveis digitals i experiència ciutadana, que tenim un apartat específic sobre l'accessibilitat als webs. Si voleu consultar, allà anem penjant recursos, doncs com fer un vídeo accessible, com convertir un PDF en accessible, anem penjant documents, com fer un subtítol, que és una declaració d'accessibilitat. En fi, són recursos que anem publicant que crec que poden ser del vostre interès i, a més, són en català. Després us he posat aquest generador de taules accessibles en HTML, que és l'Accessify, i alguns, bueno, per contrast de color, aquest el que us deia, el que jo he fet servir, que és el WebAIM, però n'hi ha moltíssims, el PDF Accessibility Checker, perquè us deia, no tothom té accés a l'Acrobat Professional, i també hi ha aquesta eina que es diu PAVE, que és per validar i solucionar els problemes d'accessibilitat dels PDFs. I fins aquí, crec que he arribat a temps. I és dir-vos que si teniu qualsevol dubte sobre accessibilitat, us podeu adreçar a l'Observatori d'Accessibilitat Web, que és l'OAU, que és de l'Estat, que és l'organisme que s'encarrega de coordinar tots els temes d'accessibilitat a nivell estatal, vale? Que tenen aquesta web, administracionelectronica.gov.es, heu d'anar a buscar l'apartat d'accessibilitat. Aquest és el seu correu. Si teniu dubtes sobre qui és la vostra unitat responsable d'accessibilitat, si sou vosaltres mateixos, si us heu de declarar com a unitat responsable d'accessibilitat, què heu de fer, si heu de fer informes, quan els heu de fer, a qui els heu d'enviar. Entenc que molts de vosaltres sabeu de què estic parlant, altres no sabeu de què estic parlant, no passa res. Us podeu informar aquí, a l'Observatori d'Accessibilitat Web. I res més, que ha estat un plaer, com sempre, i que tindreu la documentació penjada doncs, quan l'Escola d'Administració Pública pugui tenir-la, us ho comunicarà i entenc que la tindreu disponible per tothom. I moltíssimes gràcies a tots. I fins aquí. No sé si hi ha algunes preguntes que, bueno, en aquests 4 minuts us puc respondre alguna pregunta. A més, la directiva, quins organismes estan obligats a crear una... Totes les entitats locals. La resposta, Xavi López, és totes. Però això, tots aquests dubtes que són més de forma, de sobretot legal, els heu de fer arribar a l'Observatori d'Accessibilitat Web, ¿vale? Perquè són ells els que s'encarreguen. O sigui, jo us puc parlar des del punt de vista de la Generalitat, que nosaltres som l'URA de la Generalitat, però només ens encarreguem de la Generalitat. L'administració local és un bon a part. ¿Vale? Això dels colors i significats em genera dubte amb els mapes. Els mapes són un punt a part. No els he afegit perquè són realment complicats, però també són figues d'una altra manera, els mapes. Reutilització de dades seria una altra sessió. Sí, seria una altra sessió, efectivament. Bueno, només hi ha aquestes 3 preguntes. Jo us agraeixo molt a tots l'assistència. I doncs res. No sé si hi ha algun conegut, doncs el saludo. Hi ha una altra pregunta. Bueno. Ah, hi havia més preguntes. Bueno, perdó, jo no he vist cap més pregunta. Si pregunteu al xat, jo al xat no el veia perquè estava parlant, però... Bueno, això dels gràfics que pregunteu és el que us deia. Les gràfiques al final
són visualitzacions de dades i, per tant, han de tenir alternativa textual, simplement. I, si no, doncs haureu de posar l'accés a la font de dades, no? Diguéssim, a l'Excel o al que sigui. La diferència entre caption i subtitle. Em sembla que les captions en anglès només són el que diuen, és a dir, el que parla la persona, vale? I el subtitle inclou també tot el soroll, el que us deia, no? Cop d'espases entre Darth Vader i el seu fill. Vale? Aquesta és la diferència. Però nosaltres fem servir la paraula subtítols per tot, perquè nosaltres no només ens quedem amb el que diu la persona, diguéssim, sinó que també amb el soroll de fons. Sí, són un altre univers, Alicia. No sé si, bueno, si hi ha alguna altra pregunta, com encara tinc 2 minuts. Vaig a mirar per aquí a veure si teniu alguna altra pregunteta que pugui respondre així de manera general. Bueno, teniu feina, eh? Ja sabeu que teniu feina, però potser tenen testos d'un gràfic. Doncs això, imagina't si el gràfic et diu increment dels pressupostos el 2021 del 3%, doncs posaràs els pressupostos de l'Ajuntament han augmentat un 3% i han quedat en no sé quants milions d'euros. Ho invento. A veure. No sé. Sí, mira, aquí ho deia. La diferència entre captons i subtítols. Hi ha alguna app que et posi subtítols de forma automàtica? Bé, sí, hi ha una aplicació que es diu HappyScribe, però és de pagament. Vale? Ja no us l'he mencionada perquè tot el que és de pagament, en principi, doncs cadascú sap el pressupost que té. Però, bueno, existeixen, eh? En català. Eh? En castellà hi ha milers. Només cal que feu una cerca a Google. Eh? Però... Sí, a veure, tio. Lecturafàcil.net, sí, evidentment la conec, sí. És molt, bueno, el llenguatge senzill, doncs, és una meravella. I sí, tindreu el vídeo disponible amb subtítols i aquest material que jo us he posat, que, bueno, no és tot el que he dit, però, bueno, només perquè tingueu una miqueta d'idea del que us he dit, dels punts que heu de revisar, en fi... i tenir una miqueta d'idea de què és i que us sensibilitzeu i que a poc, doncs, tothom vagi fent les coses ja d'origen, que ja ho tingueu tan interioritzat que des de l'origen ja sempre treballeu de manera accessible. I ara sí, crec que ja és l'hora.